pensa al cap. Els peus caminen. Té força motriu al ventre. Per la boca el menjar hi entra. Les orelles tot ho afinen. Ensumes pel nas, t'il·lumines pels ulls. Amb bigoti o arracades potser agrades. Però de tot això què en fas si les mans les tens parades? Sí. Les mans és el millor que tenim dels sers humans. Els monuments més grans, fets de glòria, de virtut, ditxa, pau, amor, salut, mort, infàmia, dol, turment, el més bo i el més dolent, tot a les mans és d'un. Per què? Es preguntaran vostès. Doncs perquè si el cervell és la teoria, les mans, la pràctica, són. Sense mans, què fora el món? Quin goig la vida tindria? L'home, com s'ho faria per cobrir les seves necessitats personals? Buscant que viures per tot, s'arrossegaria pel lloc el mateix que els animals. En sons nervis, concentrada, els símbols són de la força. Es poden estirar, torça, estrenya i tindre grapada. La pedra més arrelada, l'impuls de les mans cau. Muntanyes foraden si els plau. Palaus allà fan néixer i amb la senzillesa mateixa amb runes tornen als palaus. Les mans ho són tot. Sí, doncs som, gràcies a les mans, humanitaris, galants, industriosos, ha de dir. Massa, el seu valor ve dir, la costum que encara hi ha, que quan un jove es vol casar, de la núvia ja se sap. No demana els peus ni el cap, el que demana és la mà. Com a símbol de respecte, és costum donar la mà. I la mà ningú et darà si per cas ets mal subjecte. L'amistat i el dolç afecte es mostra la mà estranyent. T'allarga la mà planyent un pobre menesterós i fins te les llepa un gos per dir-te que està content. Amb les mans l'home es defensa, tant si en sap com si no en sap. I amb les mans s'aguanta el cap, si difícil cosa pensa. Amb les mans l'Hisenda llença qui té les mans foradades. Porten amb les mans lligades el pres quan va a la presó i el que demana perdó també ho fa amb les mans plegades. Amb les mans, arrepentit, es pica el pit qui és devot i aquell que en feu dona tot també es posa el mal pit. I el nom mà, si és repetit, és el nom més dolç que hi ha perquè diguis mama o bé mamà significa el nom de mare. I amb les mans, sent nens encara, a l'home aprèn a caminar. Les coses més importants a les mans a l'home confia, si no, mai es diria, ho deixo a les vostres mans. Hi ha mans, manetes, manarres, grapes, manasses, manones, que són aquelles tan mones que més d'un cop t'hi encaparres. Amb les mans fas, evites, rems agravis, les mans tornen als rucs savis. I els aimants, plens d'il·lusions, es llencen amb les mans petons quan no poden fer els llavis. Demà ve allò de mà nobra, mà nyà, passa mà ni. Amb les mans els argenters fan joies molt elegants i tots aquells que fan jocs de mans, sense mans no foren res. Les mans la vida conforten. Sense mans no hi ha soldats i els obrers són més honrats quan més brutes les mans porten. Les mans caven, sembren, piquen, claven, trenquen, trinxen, pasten, guarneixen, llencen, encasten, cusen, enganxen, fabriquen, pesquen, pelen, emboliquen, estiren, gronxen, remenen, clouen, polsen, pinten, trenen, alcen, estiren, aboquen. Tot ho fan i tot ho toquen només amb els cinc dits que tenen. I per acabar els diré que amb les mans es discuteix, amb les mans es beneeix, amb les mans fem coses grans i només picant de mans a l'artista s'aplaudeix.